valors fonamentals que tenim a IO és el companyerisme, el treball en equip i el sempre treballar envers les avantatges i les facilitats pels pacients perquè tinguin una bona cobertura i un bon tractament. Les avantatges que tens al treballar a IO és la possibilitat de créixer. Jo tinc la sort d'estar ja com a directora de clínica, però sempre pots anar treballant i pots anar fent un camí i avançar. L'aspecte més gratificant de treballar a IO és poder ajudar els pacients a poder facilitar-los tant a nivell mèdic com a nivell de possibilitats econòmiques que puguin gaudir del tractament que la seva salut bucodental necessita. IO durant aquests 35 anys ha deixat una empremta en els seus pacients de clínica familiar, de sempre anar a l'ajuda de totes aquestes persones que necessiten poder tractar-se i sentir-se com a casa. M'agradaria donar el missatge a IO com a treballadora de que continuï així, que s'està fent una gran feina, una labor molt important a l'hora de tindre tant els pacients com els treballadors contents i implicats.